organitza l'univers. La idea és perfectament coherent. Deduir l'univers de la papallona concreta és possible i irrefutable. No ho pot negar ni la papallona aquella, la que es va posar en la blancor lluminosa de la pàgina del llibre que llegies tot caminant pel turó de Monterols, el nou món amorós. Pures imaginacions eren i són el llibre. La papallona no. La papallona existeix i el seu univers existeix. I les pures imaginacions impreses en tinta negra sobre el blanc esclatant de la pàgina existeixen. I el turó i el noi que les intenta llegir tot caminant, que es pensa que les està llegint.